Bona tarda, estem aquí amb l'Antoni i amb en Sergi. Ells són ja la quarta generació dels Tobajas. Són dels més primers, dels Encants Nous. Dels Encants Nous, sí. Ah, perfecte. Per part del fundador del meu avi, savi d'ell. Molt bé. Us volem fer una pregunteta? Sí. Ben senzilla. Els que vulgueu. Què opineu vosaltres al respecte d'aquesta mena d'esdeveniments? Considereu que és una bona eina per promocionar comercialment? Sí, jo trobo que és una molt bona eina. Nosaltres ja hem sortit diverses vegades al carrer i estem molt contents de sortir i per tornar a sortir tantes vegades com ho faci. Trobo que és una bona promoció pel barri i pel centre comercial. En Sergi pensa el mateix? Sí, una experiència també de veure els clients això i conegui la gent també. Trobeu que agrada també al públic, que el client ho agraeix, això? Cada vegada ve més gent. I gent que no ens coneix, que estem a dintre, i segon estem, llavors suposo que vindran a visitar-nos a dintre del local. Estem aquí amb l'Albert Calçat. És un dels altres comerciants ben jovenets que hi ha aquí, tot i que els seus negocis de la familiar són antics. Albert, una senzilla pregunta. Què n'opines d'aquest esdeveniment? Crec que l'esdeveniment que els comerciants surtin al carrer és una bona campanya de publicitat, ja no només per nosaltres, sinó per tot el barri, que ens coneguin des d'aquí i ens coneguin més enllà del barri. O sigui, volem fer una expansió a través d'aquestes sortides. No és només som un centre comercial, no, som més que un centre comercial. Volem que siguin amics, els nostres clients siguin els nostres amics, en certa manera. Per això volem un tracte directe i per això aquesta campanya de la sortida al carrer. Entenc, doncs, que el trobes és molt positiu, claríssimament. Claríssimament és una campanya molt bona. Estamos aquí con Marta de Charcutería Tobella. Es una de las charcuterías amb més prestigi d'aquí del barrio, ¿verdad? Sí. Al menos tenéis muchísimo público porque yo lo he podido constatar. Mira, aquesta mena d'esdeveniments van molt bé pel petit comerç, per promocionar-se, perquè la gent conegui el comerç petit i vingui a comprar el comerç petit al detall, que la gente sepa que hay buenas tiendas en los barrios, que hacemos la atención al cliente muy personalizada y que también dar vida a la calle y hacer un poco de barrio.